Moltíssimes gràcies. Molt benvinguts al Late Show amb Marc Giró, que resulta que és aquest cos que tenen vostès davant seu. Bueno, escolta, com ja deveu saber, aquesta setmana el govern britànic ha animat a la població a menjar naps. La secretària britànica de Medi Ambient, Teresa Coffey, va recomanar consumir naps a causa de la manca d'altres hortalisses d'importació a conseqüència del Brexit. Bueno, la notícia coincideix amb la creació d'un moviment social que està a punt de globalitzar-se, igual com va passar amb el MeToo, i que ja es coneix amb el nom de El Nabo Te Lo Comes Tú. Bueno, aquest és un moviment que han creat unes amigues meves, heterosexuals totes elles, que estan de naps fins al capdamunt. Estan superempatxades. Jo els he dit que, a més que el nom em sembla una total ordinariesa i que, a més, han cedit un altre cop al castellà, això que els passa amb els naps és perquè Déu Nostre Senyor les ha castigades clarament i no les ha fet bulleres. Bueno, el cas és que, reunides en assemblea i tal i com el nom del seu moviment anuncia, les meves amigues heterosexuals han decidit que no es pensen menjar cap nap més. Jo els he dit, joder, ties, però ni un mes ni una xerrupadeta. M'han dit que no, que no. Estan superradicals, passen de naps total. Bueno, jo, com que amb les meves amigues heterosexuals practico l'acompanyament maricà i proletari, he decidit que també deixo de menjar naps. No, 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 no. Aparta este cáliz de mi. Jo he fet memòria després, he reflexionat, i la veritat és que tampoc n'hi ha per tant. Si he estat capaç de deixar l'alcohol, segur que també puc prescindir de tots els naps. Bueno, com que és evident que això de la sororitat avança com la pólvora, segur que en breu moltes altres heterosexuals que avui ens esteu veient s'apuntaran al nou moviment de les meves amigues. El Nabo Te Lo Comes Tú. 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 Te Lo Comes Tú, el Nabo. Te Lo Comes Tú. Benvinguts! Comença el Late Show!